Museu de Ceràmica La Rajoleta, del fang a la rajola. Treball posterior a l'aula. Educació primària, cicle inicial. Com es fan les rajoles? Pas a pas. Farem un repàs dels 5 passos per fer una rajola. Aquests són: 1. Preparem el fang. 2. Donem forma a les rajoles. 3. Posem les rajoles al forn. 4. Decorem les rajoles. 5. Tornem a posar les rajoles al forn. 1. Preparem el fang. Què és el fang? Les rajoles estan fetes de fang. El fang és la barreja d'aigua i terra. El fang és un material tou. Podem modelar-lo per donar-li la forma que vulguem. Com és tou, podem fer dibuixos per fer més bonics els objectes. Fixeu-vos en les imatges i digueu quines coses estan fetes amb fang. Aquest gerro és de fang. Aquestes rajoles són de fang. 2. Donem forma a la rajola. Un cop tenim el fang preparat, cal donar-li forma. Les rajoles poden ser de diferents formes. Fixeu-vos-hi: quadrades, rodones, rectangulars, amb 6 costats, corbes, formes variades. Fixeu-vos en aquests grups de rajoles. Quines formes veieu? Quadrades, rectangulars, rodones, amb 6 costats, corbes, altres formes? Quadrades, rectangulars, quadrades, corbes. 3. Posem les rajoles al forn. El fang necessita calor per no trencar-se, així que hem de posar les rajoles en uns forns especials. Quan surtin del forn, les podrem pintar. Els recordeu? Aquests són els forns que heu vist a la rajoleta. 4. Decorem les rajoles. Podem decorar les rajoles amb dibuixos de molts colors, però què hem de fer si volem pintar moltíssimes rajoles amb el mateix dibuix? En la vostra visita vam veure el sistema de la trepa. Ho recordeu? La trepa és una plantilla que serveix per pintar un dibuix a la rajola a partir de taques de colors. Pintem una rajola amb trepa. Comencem amb la trepa de colors més clars. Posem la trepa amb les taques del voltant. Acabem amb la trepa de colors més foscos. Tornem a posar les rajoles al forn. Quan ja hem pintat les rajoles, hem de tornar-les a posar al forn perquè ens quedin ben brillants i siguin molt resistents. Un cop fora del forn, ja estan preparades per decorar les parets de les cases.